Hola! Bon dia! Bon dia! Què tal? Molt bé, què fas per aquí? Mira, vinc d'una cursa, vinc d'entrenar una miqueta. Ah sí? Quina cursa estàs preparant ara? Doncs mira, ara al febrer anem a Tòquio, Tòquio. a fer la marató de Tòquio. Seguint el projecte aquest solidari dels 6 mesos, 6 reptes. Quin projecte és aquest? Doncs mira, és un projecte que van començar el 2013, fent la marató de Chicago, amb l'objectiu de recaudar diners perquè els nens de l'associació Prenem, nens amb autisme, poguessin fer esport inclusiu, és a dir, amb un petit suport, poguessin gaudir de l'esport com els altres nens sense cap tipus de problema. Ostres, i què fa exactament l'associació Prenem? Doncs mira, l'associació Prenem fa una feina molt important des de fa uns anys, em sembla que ja existim, sobretot per la inclusió dels nanos amb autisme en tota la seva etapa educativa, en el seu entorn social, formant els pares perquè coneguin què és l'autisme i ajudant-los amb les coses que siguin necessàries, etc. I per què és tan important aquesta inclusió dels nens a una escola ordinària? Perquè surten beneficiats tots en aquest sentit, és a dir, tant els mateixos nanos que tenen autisme, que poden gaudir d'una inclusió plena amb els altres nanos, i els altres nanos perquè coneixin aquesta diversitat, i això, evidentment, amb recursos i amb una bona feina, fa que tot l'entorn escolar creixi i es nodreixi d'això. Molt bé, em sembla molt interessant. A més, l'associació Prenem ofereix aquests recursos als docents, no? Sí, correcte, és a dir, nosaltres tenim un conveni amb ensenyament, que és el projecte Construint Capacitats, que des de fa ja uns quants anys, gràcies a aquest projecte, les terapeutes, les psicòlogues que treballen amb els nostres fills poden entrar a les escoles i a través d'una bona coordinació i un bon treball entre tots els equips notem aquestes millores dels nostres nanos. Molt bé, em sembla molt interessant. I com puc jo col·laborar? Si a mi m'agradaria, potser no anar a córrer una marató, però de quina manera puc col·laborar-hi? Doncs mira, ara ja hem obert aquest mes de novembre el Road to Tokyo 2018. Tòquio, mare meva! Correcte, sí. I ja és el quart projecte solidari cinquè projecte solidari, que encetem amb els 6 mesos i 6 reptes. Ja hem fet Chicago, hem fet Boston, hem fet Berlín i Londres a l'abril, i ara, al novembre, ja comencem amb el Road to Tokyo 2018. Llavors, a través del meu gra de sorra, la gent pot col·laborar fent petites donacions perquè aquests nanos puguin fer esport, i a més sempre fem sorteig entre tots els patrocinadors amb la gent que ens ha ajudat, agrair-li d'aquesta manera la seva col·laboració. Molt bé, llavors et podrem seguir a través de les xarxes socials. Correcte. Ens deixem aquí tota la informació, a la caixeta d'informació, per anar seguint l'Albert a veure què fa a Tòquio. Molt bé. I col·laborarem, doncs aportarem, guapos i guapes, aportarem el nostre granet de sorra. Aquí us deixem l'enllaç. I, si feu també activitats, també a través de les xarxes socials, estem en contacte amb vosaltres. Correcte, M'agrada molt aquesta proposta. Moltes gràcies. Sembla que ens tornarem a veure aviat. Perfecte. A Tòquio. Gràcies. Guapos i guapes, què hem de fer amb aquest vídeo? Li hem de donar like? Sí, li hem de donar like, però sobretot hem d'entrar al meu gra de sorra i participar, fer també la nostra aportació perquè l'Albert segueixi corrent maratons, que ens agrada molt veure'l suar. Molt bé, moltes gràcies. Molts petonets a tots, enviem petonets.